I no us esperen uns llargs mesos d'entrenament, on jo, Sergei Ivanovich, he de fer de vosaltres soldats. Més dones. Unes simples dones he d'aconseguir fer-ne soldats. O millor per tot serà que deixeu de voler ser-ho. Per què sou aquí? Per combatre! Per ajudar? No ens ajudaríeu més quedant-vos a la retaguarda curant i alimentant els soldats. No volen. Això és cosa d'homes! A l'aire lliure em sembla que no havia... No, és la primera vegada. Sí, ara lliure és el primer cop. I l'espai molt xulo, és molt bonic. Sobre el triar la zona de la gespa amb totes les plantes darrere i les flors ha estat... Jo crec que s'ha vist bonic. Des de Susan. Sí, Sí, de fora es veia bonic. Sí, es veia bonic. I l'actuació, bé. Bé, Bueno, amb coses bé. del directe, Sí. que té més amb directe, però bé. Que té el teatre, no? Com que està viu, no saps mai què passarà. I avui, justament, doncs hi ha hagut un... Ha passat tot! No, això és una cosa que ha fet que em passessin moltes més, no? És el que passa quan se'ns ha trencat una cadira de l'escenografia, que és només l'escenografia són 3 cadires, i se n'ha trencat una. I per tant, s'han hagut de variar alguns dels moviments i algunes de les coses, però la veritat és que ho han adaptat tot molt bé. Sí. Sí, a més havíem tingut un problema, bueno, el primer bolo va ser que se't va Ja se'm va trencar una cadira a mi. Llavors teníem aquesta vol. experiència, diguéssim, més o menys. Però avui... Però no va ser tan molt més heavy, gràcia. va ser, sí. Aquell dia la cadira encara s'ha aguantat. No, sí, Avui no I aquell dia es va sortir gaire. la pota i avui s'ha partit. La pota. Però bueno, no ens ha pillat tant. Però bueno, ho han solucionat molt bé. Sí, ens hem sortit. Fes el que has de fer, no et lamentis, prou compassió, és moment d'entrar en acció. Rendir-se ja no és una opció, si et rendeixes no hi haurà perdó. Rendir-se ja no és una opció, cal lluitar fins al final. I quan rendir-se ja no és el millor, ser valent serà l'única opció. Tu no estàs sol, Els morts no els puc oblidar. sense ella no puc lluitar, La guerra no és per poder jugar. crec que no podré aguantar. Desperta i ensenya'ns, no pots deixar-te guanyar. És el moment, és ara o mai. Rendir-se ja no és una opció, si et rendeixes no hi haurà perdó. Rendir-se ja no és una opció, cal lluitar fins al final. I quan rendir-se ja no és el millor, ser valent serà l'única opció. Sí, així en públic tan a prop només ho havíem provat una vegada més, aquest és el segon cop i... Bueno, és molt diferent perquè estem acostumats a fer aquesta obra amb la gent una mica... Bueno, que no els veiem, no? Llavors, en aquests llocs, espais que els veus i els tens tan a prop, jo crec que és un teatre diferent, que és molt bonic, però és diferent. Llavors, transmeten el que estan sentint, els hi veus la cara, la seva reacció, no? I llavors tu no has de reaccionar a la seva reacció. I bueno, és... Hi ha moments que t'agafa més el riure i te l'has d'aguantar. Així que et passa això? A mi sí, perquè com que els tinc tan a prop... Però la rebuda de la gent jo crec que molt bona. Sí. Molt bé. No, miri, no. Que la veure no. Ella m'ha dit que havia fallat la família, ens ho va prometre. Sempre ha plorat. Sempre hi serà. Primer, bueno, jo, de la part protocolària, moltes gràcies a tot el públic que ha vingut, perquè la veritat és que és maco sempre veure una sala, en aquest cas un espai, que està ple i que s'ha anat omplint a mesura que hem anat començant, fins que al final ja no hi havia ni prou cadires per tothom i això, ostres, avui en dia costa molt que passin aquestes coses i és molt maco trobar-te amb una acollida tan bona. Sí. O sigui, moltes gràcies per haver vingut i estem encantats i va, a veure si podem repetir ben aviat. Sí, i bueno, res, que dir que tenim una pàgina de Facebook
que és teatre nòmada i que si voleu veure què anem fent i on anem i aquestes coses, doncs us fiqueu i allí anem penjant tot el que fem. Exacte. I ja està informats. Gràcies. Llarga vida al cua d'estiu. Sí, exacte.